La XIE la veig un instrument molt adient per si es fa creient que és necessari un canvi, doncs poder tenir un instrument per fer aquest canvi, no? per poder escoltar totes les persones que puguin fer aportacions i, i fer possible aquest canvi. No? Hi ha persones que es fixen molt en, en com la tecnologia ens pot ajudar a, a fer una educació diferent. Eh, hi ha d'altres persones que no es fixarien tant en la tecnologia, sinó que si es fixarien més a, a la part emocional, de tenir en compte com les persones reben aquests estímuls, aquests aprenentatges. N'hi ha d'altres que pensen més en com funciona el grup. Bueno, penso que totes, tots els punts de vista són, són importants de tenir en compte.